Però al final la cuina és això, l'ofici s'aprèn així. Això. Vull dir, ser de carnisser tampoc pots estudiar, però al final n'aprendràs tallant i tallant i tallant. No, o sigui, Igual que cuinar. Jo aprendre a Barcelona no m'hi va calguer anar, Per què? perquè ja em sabia. La gent havia d'anar a aprendre a Barcelona. El meu pare em deia, quan seràs gran aniràs a aprendre a tallar a Barcelona. I no cal. Perquè jo hi tenia una padrina, i doncs aniràs a aprendre, doncs no m'hi va calguer anar. Però si encara els hi pots ensenyar tu, els de Barcelona. Pots anar tu a ensenyar-los. Avui tant. Tots puc ensenyar, perquè no el saben ni... Ningú. No gaires, Però això com ho saps? Tu vas a la carnisseria i veus la No, carnissera a i mi dius... me la porten, però jo he donat alguna instrucció de dir això ho podria fer així o fer això. I en canvi, per algunes coses m'han escoltat, però algunes altres encara no. Jo no voldria ser proveïdor teu, I consideren... No, però... No, jo no m'hi he d'encarar, però penso que ho podrien fer més bé. Bueno, doncs ja ho sabem. Els carnissers han de vindre a aprendre'n. Pues res, així acabem aquest capítol d'avui, que ha sigut espectacular, de halà i d'història.